de sostre, panell, led, pots, famuls, cafre, calamitat, cagataxi, talent de cap, camarratat, cap de sudo, colgagat, desbalsac, desflinat, deslleial, dictador, grom, Llavors, penses que estem al sutge. El sutge es barreja amb la suor, la barreja és negra i crema. Surt dels teus poros, flueix del teu nas, abracen com si fos el seu últim amant. I aquesta és la seva última nit. I tu, ja no penses més en cridar, penses en respirar. Respirar és evolució al voltant del Sol en 365,25 dies. Sent el seu recorregut de 940.483.644 quilòmetres. Per tant, es tracta d'una velocitat de 2.575.454 quilòmetres per hora, que es combina amb l'anterior. Per tant, jo em desplaço en aquest moment sense esforç a una velocitat de 2.469.872 quilòmetres per hora. Estaré col·locant molt bé per aquí, per tota aquesta cantonada, una miqueta més cap aquí, sisplau, sí. Tota aquesta cantonada d'aquí, això serà el racó de l'harmonia. Estarem deixant amb molta cura la posició que vulgueu a construir un monument. El monument de l'harmonia. Fora la nit, relativament fosca. Llums, fanals, anuncis lluminosos.